perquè la transparència, l'ètica, la integritat i els valors no són una postura, sinó una forma d'entendre la vida. Jo ho faré perquè la cultura ens fa millors persones, més dialogants i útils per convertir Reus en referent cultural del nou país. Ho faré per la felicitat d'Estassà, per unir la gestió responsable amb la defensa del dret a la salut i convertir-ho en un objectiu per Reus. Jo ho faré per retornar la il·lusió al nostre comerç. No vull tornar a veure com una botiga o empresa tanca. Jo ho faré perquè l'administració sigui propera a les persones, ajudant i servint allí on faci falta. Jo ho faré pels joves. La seva curiositat i la seva força serà el meu motor. La meva fita serà aconseguir llocs de treball per ells. Perquè som persones compromeses amb el progrés social, les polítiques d'esquerres i la independència. Liderarem un canvi que arribarà a tothom. Per Reus. Ho farem i ho farem junts.